Hola, jo sóc en Víctor Sagi. I jo, Jaume Falguera. Hem escrit aquest llibre, que és La volta al món en 100 dies, i aquí hi trobareu tota una aventura i el poder que té una amistat entre dues persones que es coneixen de fa molts anys. Bueno, deixa'm dir alguna cosa. Digue'm. No, llavors, clar, el més important de tot això, que és el que recalquem en tot el llibre, és l'amistat. I amb l'amistat es pot fer la volta al món i anar a la lluna. Exacte. I aquí trobareu, ja et dic, tot, inclús uns detalls de la roba, les eines que portàvem, pels llocs que hem estat, els hotels que nosaltres hem estat i els que recomanem, on es pot menjar, on es pot dormir. Els preus que pagàvem a vegades irrisoris a Rússia, tota l'experiència, que és molta. Molta. Vinga, doncs, que vagi bé. Gràcies.